Doncs vinga, coneguda la previsió meteorològica, entrem en matèria en els esports i comencem, com us explicàvem abans, per la notícia del dia, i és la proclamació de la nova junta directiva del Club Natació Granollers amb Toni Gili al capdavant com a nou president de l'entitat. Avui, en aquest acte que esteu veient a les oficines del Club Natació Granollers, Toni Gili i els seus companys de la nova junta directiva han signat el que és la proclamació com a nou president del Club Natació Granollers. Aquest és el moment en què Toni Gili es convertia en el nou president de l'entitat, acompanyat per una junta directiva que formen Marta Vila, Minerva Pujol, Gustavo Daniel Brun, Carlos Enrique Lerín. Són els cinc encarregats de portar el club en un dels seus moments més convulsos, en un dels seus moments més delicats, intervinguts per l'Ajuntament i, vaja, amb problemes varis, sobretot problemes pel que fa a la piscina en construcció. Toni Gili no ha volgut donar massa detalls de quin serà el seu projecte, però sí que ha fet ja les seves primeres declaracions oficials com a nou president del Club Natació Granollers. Home, estic una miqueta bastant motivat per poder tirar endavant el club. El que passa que primer hem de saber com està la situació econòmica, sobretot, per poder valorar el que podem fer. Volem recuperar el que és el sentit social del club, que ara pensem que està bastant fracturat. Després, a nivell econòmic i d'inversions, això no puc comentar perquè encara no sabem com està. Però que abans l'havia de fer coses. Ens hauria de fer moltes coses, però primer hem de, o sigui, abans de dir res, repeteixo, hem de mirar com està tot. Doncs precisament podem parlar ara amb el nou president del Club Natació Granollers, amb el Toni Gili. Toni, què tal? Benvingut, bona tarda. I primer de tot, gràcies per atendre'ns i moltes felicitats, perquè ara, avui sí, ja ets el nou president del Club Natació Granollers, per tant, felicitats. Moltes gràcies, Miqui. Escolta, vaja, com estàs? Com us sentiu amb els teus companys de la nova junta directiva després d'avui haver signat ja tots els papers i ser de ple dret els nous responsables d'aquesta entitat que tant estimes i que tants anys portes al darrere, com a soci primer i ara com a president? Com us sentiu? Quines són les primeres sensacions, Toni? Doncs amb moltes ganes de treballar i d'intentar tirar el club endavant. Escolta, entenc que, vaja, ho sé, que sou plenament conscients que entreu al club potser en un dels moments més delicats de la seva història. Com ho afronteu, això? Teniu alguna por? Teniu algun dubte? No sé, com s'entra en un club quan saps positivament que hi haurà problemes? Home, evidentment ja som conscients de com estem, no? Però bé, intentarem entre tots, entre els meus companys de junta i els treballadors i els socis, amb la col·laboració de tothom, mirar de tirar-ho endavant. I hem de fer el possible perquè són molts anys d'aquest grup i la ciutat també necessita unes instal·lacions com aquestes perquè funcioni, com dir tot bé. Tu deies que haureu d'entrar i haureu de veure una miqueta, anar veient i anar situant-vos, no? Anar veient què és el que hi ha a dintre del club, quina és la situació real, no? Entenc que ja us heu posat ja mateix perquè portes des del matí al club i veig que encara hi continues, eh? Hi ha feina per endavant, no, Toni? Sí, bueno, principalment ha sigut la primera toma de contacte amb el director executiu, amb el gerent, per saber com està la situació, conèixer una miqueta l'estructura i, bueno, ja és una miqueta per sobre, ja de cara a la setmana que ve ja començar a trobar-se, demanar la documentació i començar a profunditzar-ho. Vaja, han estat unes eleccions express, podríem dir-ho així, perquè ho ha estat l'única candidatura que s'ha presentat i, per tant, la candidatura guanyadora. No heu pogut explicar, per tant, el vostre projecte. Entenc que en els propers dies anireu explicant cosetes d'aquest projecte, però si ens pots fer ja unes línies generals de les vostres intencions, què és el que preteneu o quina és la vostra idea o filosofia? Bueno, mira, a nosaltres ens agradaria incentivar la massa social perquè si segueixi creixent necessitem l'apoi o el recolzament dels socis. O sigui, per això vol dir que necessitem ingressos, no? El nostre objectiu és, suposo com totes les empreses, no? Ingressar i ingressar més i controlar les despeses, no?
També volem recolzar les seccions esportives. Hem de buscar fórmules perquè siguin el més autosuficients possibles i que es puguin finançar soles, no? Vaja, un altre dels focus importants que tindreu per endavant és la nova piscina, que està, vaja, en aquests moments parada, però que en teoria s'ha de començar ja a construir. Entenc que aquest serà també un punt fort, no?, del vostre projecte, intentar que aquestes obres vagin a bon port, no? És un punt clau. És clau per aconseguir més esportistes i per aconseguir més socis també. I poder repartir els horaris dels nedadors amb més amplitud. És clau, la piscina nova. No sé si heu rebut ja trucada de l'anterior junta directiva, de l'anterior president, per felicitar-vos o no. No, no tenim cap notícia. No hi ha relació, per tant, amb l'anterior junta directiva. No hi ha hagut traspàs, diguéssim. Bueno, ho ha fet directament l'actual gerent, el senyor Jordi Mas. Ens hem reunit amb ell des del migdia i ara a la tarda hem continuat. Vaja, entenc que dintre de la prudència sou optimistes o no sou optimistes de cara al futur del club. Com ho veieu ara, Toni? Ara que ja sou dins, que heu pogut fer-vos una petita idea, com ho veieu? Ets optimista o no ets optimista, Toni? Home, sempre jo soc bastant optimista ja de persona, no? Vull dir, el que passa que encara no podem valorar l'estat actual del club, però optimista jo com personalment ho soc. Vaja, tens un grup de companys a la junta directiva que venen amb força, més gent relacionada també amb el món de la natació, amb el món de l'esport. Vaja, si haguessis de definir el teu equip, allò, ja sé que amb una paraula potser és complicat, però amb una frase, com el definiries, el teu equip? Home, som un equip d'esportistes i que ens agrada competir. I som competidors. Doncs escolta, Toni, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui. Sabem que és un dia complicat perquè tot just acabeu d'aterrar. Aquest matí signàveu, vaja, aquest migdia signàveu tot el tema de la proclamació ja com a nova junta directiva del club. Us heu reunit amb el gerent, queda molta feina per fer, però t'agraïm moltíssim que hagis dedicat aquests minutets a parlar amb nosaltres i explicar a la gent quina és la vostra visió. Un projecte, Toni, que entenc que anireu explicant al llarg dels dies. Correcte, sí. Deixem que ens posem al dia i de seguida anirem explicant els nostres objectius, el nostre programa. Toni Gili, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i vaja, que sàpigues que aquí t'agafarem més d'un cop, eh? Més d'un cop et tindrem aquí a l'Info Vallès. Gràcies, Toni. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. I aquí estem.